Hola, Bàrbara, molt bon dia i moltes gràcies per haver vingut i per el teu temps. Gràcies a vosaltres. La teva feina que hem representat, hem volgut representar en aquesta mostra de pioneres del Museu de la Música, és una mica híbrida entre la flauta com a instrument principal i l'art sonor, la creació, la instal·lació. No sé si vols explicar-nos una mica com definiries la feina artística que fas. En la meva pràctica sempre hi ha la flauta. La flauta és el meu instrument, però el que m'interessa sobretot és el treball tímbric amb la flauta, amb electrònics, amb instruments electrònics, amb modificació del so, amb gravacions de camp, amb imatge. Sobretot m'ha sigut una gran liberació treballar amb l'imatge, que m'ha obert moltes possibilitats. I he estat treballant aquests dies amb el Daniel Neumann, que és un tècnic i artista molt interessant que viu a New York, dintre d'una sèrie d'actuacions del Friedman Gallery de New York, que es diu l'Oficina Plàstic, que era una proposta de molta gent treballant en el mateix espai i tota la transformació de l'espai amb diferents artistes. I també he acabat ara una col·laboració amb l'artista de vídeo Richard Garrett, que és una peça de 30 minuts que el Richard treballa amb un lente super estrany, que no sé exactament com funciona, però uns paisatges de Miami amb una vista molt especial. I el so està fet amb un sistema que estic treballant ara, que la flauta controla uns petits sintetitzadors, que és com un treball tímbric entre el sintetitzador i la flauta. Molt bé, llavors, com comentàvem una mica abans, no? Tu tens una connexió molt forta entre la ciutat de Barcelona, no? Tens, deies, dues cases, no? La ciutat de Barcelona i també la ciutat de Nova York, i si no m'equivoco, aquesta connexió ja té uns quants d'anys, no? Vull dir, és una connexió que portes tenint una mica des dels teus inicis artístics, d'alguna forma? Sí, que vaig venir a Barcelona quan encara era estudiant, que estava al sud de França en un curs de flauta del Jean-Pierre Rampal, i em vaig enamorar de Barcelona. I des d'aquest moment passo quasi la meitat del temps a Barcelona. Però vaig conèixer quan vaig arribar a Barcelona per primera vegada, que estava vivint aquí, vaig conèixer el Carles Santos, i era el moment que muntava un grup amb el compositor Mestre Esquadrany, que es deia el Grup Instrumental Català, i vaig formar part d'aquest grup. I era el moment que el Carles estava en un punt de transició entre un virtuós de música clàssica i amb influències molt fortes de l'escena experimental de New York, i sobretot el minimalisme, i que després va formar molt el seu treball com a compositor. I amb el Carles vam treballar molt junts, vam fer diversos treballs de cine amb el Brossa, performance, peces de música performance, cine performance. I el Carles em va portar a New York per primera vegada. I va ser ell que em va presentar a tota l'escena, que després ha sigut la meva segona casa, com dius tu. I llavors, arrel d'aquesta exposició que hem tingut al Museu de la Música, Pioneres, Dones i Experimentació Sonora,
Diguem-ne que la teva connexió amb Barcelona, en aquest context que ens expliques amb en Brossa, el mestre Esquadreny, en Carles Santos, també vas tenir un paper fonamental a la ciutat amb la curadoria i creació del cicle de música al Metrònom, a la sala Metrònom. Si ens vols explicar una mica com va succeir tot això? Una de les coses que he trobat en la meva experiència, sobretot a New York, va ser de la col·laboració amb una escena, amb una família, que New York és un lloc molt difícil i la vida a New York és difícil, que ara parlàvem del clima de New York, però també el treball hi ha certes dificultats, però al mateix temps és el lloc que he trobat a la meva vida que hi ha més comunitat entre els artistes experimentals en tots els àmbits diferents de disciplines diferents. I quan estava de visita a Barcelona i vaig parlar amb el Rafael Tous a Metrònom i li vaig suggerir que féssim concerts i em va demanar que fes tot un festival sencer. I la meva intenció i el que penso que ha sigut més positiu d'aquesta experiència ha sigut d'intentar també compartir aquesta cosa de comunitat i de portar gent que normalment no era accessible de sentir en aquest moment a Barcelona, que hi havia pocs oportunitats i concerts. I també de compartir amb amics d'aquí, com l'Agustí Fernández o el Francisco López, que els vaig convidar com a co-curators de la sèrie, perquè tots, jo crec que tots tenim responsabilitat, els artistes tenim una mica d'autoresponsabilitat d'organitzar les coses que necessitem, de fer possible i compartir amb altres artistes. I tot això va durar 20 anys, 15 anys? Quants anys vas estar? Potser 15 anys. 15 anys va estar, oi? I d'alguna forma va col·locar a la ciutat de Barcelona una mica en el mapa de la música experimental, no? Perquè estem parlant dels anys 80, que no era tan habitual encontrar, trobar bueno, alguns tipus de música, tenint en compte el context en el que vivia Espanya, encara no, just sortint del franquisme i d'una transició. I jo em pregunto també, com teniu en comú totes les artistes que estem aquí en aquesta mostra de pioneres, és que, bueno, que com us trobàveu com a dones artistes, com a dones creadores també, en aquest mateix context, no?, dels anys 70-80 de la ciutat de Barcelona? Sempre vivim en un moment complicat, que segueix sent complicat, i hi ha molt silenciament de molta gent, i no només les dones, però jo sempre dic que estic molt contenta, penso que tinc molta sort d'haver-me trobat en un àmbit obert i respectuós i col·laboratiu de l'art en el qual m'he trobat, i que tinc una mica en comú amb algunes de les dones de la pel·lícula que s'han presentat dintre de l'exhibició amb els Sisters with Transistors. Per exemple, la gran matriarca Pauline Oliveros, Mariana Maché, que aquest ambient, sobretot gràcies a John Cage, que ens va obrir moltes portes d'inclusió i de donar respecte a tots els sons, donar respecte a tots els artistes sense hierarquia. I crec que ha sigut
una gran sort d'haver participat en, en aquella època i en aquell moment. Fa poc vaig veure un concert al Carnegie Hall, que van fer un concert d'una peça molt antiga de la Pauline, que es diu algo que té a veure amb Witness o Testimony, no me'n recordo el títol. Però van fer un concert preciós amb tota la generació jove dels grans improvisadors de New York, que hi ha músics increïbles descobrint ara aquestes peces. I és una peça que té a veure amb improvisar en el sentit de fer de testimoni del que fan els altres. I dintre del conjunt de músics hi havia un supertestimoni, que era el jefe d'un tribu amazones que està treballant per tot el que passa a Amazones, que va fer en aquest moment de testimoni del concert amb el seu vestit formal de jefe del tribu. I vaig pensar que no només perquè era dona, però que aquesta influència ha arribat molt lluny. Els canvis filosòfics i artístics de la gent com la Pauline. Sí, absolutament. Pauline, sobretot com a estandarta del deep listening, ens ha ensenyat una mica a que existeixen altres formes d'habitar el món, no? Exacte. A partir de l'escolta. Doncs amb aquesta petita cita amb la Oliveros, t'agraeixo molt, Bàrbara, que hagis vingut, moltes gràcies, i moltes gràcies per explicar-nos també les teves peces aquí de la mostra de Pioneres. Moltes gràcies, Aisè.